Hola, perdoneu, que estava enganxant un missatge que m'ha demanat l'organització, l'Andrea. Em podeu dir si se'm sent bé? Andrea, si m'estàs sentint, el missatge no sóc capaç de posar-lo sencer, se'm talla. Ara estic afegint el Zoe, també. Hola, Hola, Zoe. se't sent superbé. Que guai, Sí. gràcies. Estava dient això, que no he estat capaç de posar el missatge que m'ha passat Andrea, doncs això, sencer, però bueno. Jo ho veia, és que sembla que es talla. Sí. Però bueno, Andrea, si ens estàs sentint i hi ha Tot algun bé. problema, doncs comunica-ho. Bueno, dir-vos que el Zoe i jo és la primera vegada que ens coneixem, no? Cara a cara, ni que sigui virtual. Sí, total. Sí. I que, bueno, que ho farem amb molt de carinyo, molt d'amor i que tenim una sèrie de temes que anirem conversant. Super. Sí, que no és l'ideal, no? Fer-ho així via online. No poguéssim estar com presencialment, però bueno, fem el que podem amb el que tenim. Sí, correcte. És la primera xerrada virtual que faig, ja us ho dic. I bueno, a veure què tal surt. No sé si et vols presentar, Zoe, una mica. Sí, prou. Així anem donant una mica de marge que la gent es vagi connectant. Vale. Jo sóc en Zoe, sóc un noi trans, faig activisme sobre el tema trans, però en realitat sobre molts temes parlo del col·lectiu LGTB en general, perquè també sóc una persona bisexual. Parlo sobre, temes de salut mental, parlo de molts temes en general. També sóc biòleg, cosa que, en el seu dia vaig pensar que estic fent barrejant gènere en biologia, després em vaig adonar de que fa molta falta que existeixin biòlogues en aquest món que tinguin una mica de perspectiva de gènere, perquè la biologia acaba sent una eina molt xunga a l'hora de naturalitzar coses que tenim allà molt... no ho sé. Llavors, ahí estoy, faig això una mica. Molt bé, xerrades sobre el tema trans, cosetes així, està guai. T'he de dir que m'he llegit el teu TFG. Sí, toma ja. Sí. I m'ha agradat molt. Està molt bé i suposo que avui sortirà el concepte de naturalització i d'androcentrisme, però super necessari també l'he vist. Sí. Però si vols em presento jo. Sí, dale. Jo sóc el Dani, treballo al projecte Canviem-ho, que és un projecte de l'Ajuntament de Barcelona especialitzat en el treball amb homes des de les masculinitats i per la prevenció de violències masclistes. Llavors, jo avui parlaré una mica des de la perspectiva de la intervenció amb homes, de la intervenció que fem al projecte. I he de dir que també estic content perquè soc de la casa, també soc de la UAB, format a la UAB. Sí. I res, em fa molta il·lusió i aprofito per agrair-li primer a l'Andrea que ens ho ha posat superfàcil per estar aquí avui. Després he estat mirant les xerrades que ha organitzat l'Observatori amb la Mireia Boia, la Núria Alcaraz, l'Helena Longares, la Míriam Alemán, que m'han semblat molt bé. Em sento privilegiat de tenir aquest espai en aquest mateix cicle, la veritat, i per tant el meu humil agraïment i a l'Observatori també per organitzar aquest cicle de xerrades. Total. No? Sí, superimportant. Perdó, digues. No, digues tu, superimportant. Que com que és superimportant fer aquesta tasca de donar aquest espai, també moltes xerrades on participen dones, que tinguin la consciència de dir que anem a convidar una persona trans, com de visibilitzar realitats que sovint no es posen sobre la taula, però normalment qui parla d'aquests temes són grandes senyores cis hetero de 60 anys amb un privilegi de l'hòstia, no? I donar un espai a penya que potser no té tant d'espai, jo crec que està molt guai. És una feinada. Total. I jo, per part meva, la complicació d'encaixar dintre de l'espai feminista o activista també el tema de masculinitats, no? Que
Jo ja dic que hi ha moltes contradiccions, però que a poc doncs, estem treballant i intentem fer-ho el millor que sabem, en aquest sentit. I sempre això, des de la humilitat, des de la responsabilització i la revisió, totes aquestes coses. Jo, si em veieu que miro cap aquí, és que tinc la xuleta aquí als apunts i tant, aniré mirant el guió de la xerrada. Val. I m'hauràs de deixar també que parli una mica així del Canviem-ho per fer una mica Em sembla superbé. de promo. Abans d'això, per això, ens ha dit l'Andrea que us recordem també que és una xerrada que podeu fer preguntes, que ella ens ho transmetrà, les preguntes que tingueu, i que, per tant, doncs, no estem presencialment, però sentiu-vos lliures de preguntar qualsevol cosa, o etcètera. Tenim 50 minuts, això també m'ho ha dit, i això significa que tenim fins a les 12:50 a prop, o sigui que intentaré enrotllar-me molt. I dir-vos, res, bàsicament, Canviem és un projecte municipal que està integrat com a servei dintre d'una estratègia polièdrica. Vale? Llavors, dintre d'aquesta estratègia d'abordatge de violències masclistes, doncs el Canviem és una estratègia més. Val? Per tant, el treball amb homes. I un exemple d'això doncs, són les campanyes de Barcelona antimasclista, que us sonaran els anuncis aquests de... Hi ha un que és una xurreria, que hi ha dos homes que un increpa a una dona i l'altre el recrimina. Bueno, doncs aquestes campanyes així. L'aplicació de Juntes som més fortes, el protocol de No callem, d'oci nocturn. També formem part del servei de atenció del circuit d'abordatge quan hi ha violència, no? Doncs el SA, el SARA, els PIATs. Sí, que a mi el que m'agrada molt d'això és la visió polièdrica de no abordar-ho tot des d'un sol focus, sinó de veure des de tots els focus possibles com podem ajudar a erradicar aquesta xacra que és la violència masclista. Jo crec que amb aquesta promo, així, institucional, ja està. Ho has venut molt bé. Gràcies. Jo compro. Gràcies. I una coseta, i me callo. Que fem tema de formacions, activitats, xerrades com aquesta i que si ets un home que està veient aquest Instagram i formes part d'un espai o tens un grup que vulguis treballar, no? Pues, que tinguis curiositat per treballar, pues escriu-nos, que sempre estem oberts en l'àmbit municipal de Barcelona a treballar tema de prevenció de violències, parlar de masculinitats, veure com podem incorporar aquests discursos als espais. Tope. Bueno, és superimportant que hi hagi eines d'aquest tipus perquè sembla que només creem eines a l'hora de... Com que al final les dones que pateixen aquesta opressió, no? Al final han de generar els seus propis recursos per defensar-se, però nosaltres des del privilegi sembla que a vegades ens costa accedir a aquests espais perquè és com... Per a nosaltres són espais incòmodes, perquè són espais de descarregar-te de privilegis o de treballar-los. Que siguem conscients que això és una cosa superimportant, és molt clau que treballem aquestes coses, en plan... Els que esteu dient, ai, no lo sé, no sé si esto es para mí. Sí, si eres un hombre, es para ti. Si a sobre ets un home, o sigui, com més privilegis acumulis, més per tu. És aquest tipus de feina. Correcte. Correcte, sí. I és això, moltes vegades tenim la frase aquesta de és que em sento molt incòmode o que és que m'he ratllat molt amb la xerrada, no? Amb els homes que treballen. És com, bueno, és que no ha de ser còmode. O sigui, l'important és que reflexionis i que es mobilitzi alguna cosa, però si és còmode vol dir que alguna cosa està fallant perquè estàs dintre del discurs de la normalitat, no? Moltes vegades. Total, 100%. Llavors, vols que vagi llegint les preguntes? I anem sí, em sembla bé, no? Anem tirant per... Sí, em sembla guai. Val. A veure, la xerrada l'havíem dividit amb alguns blocs, que el primer bloc seria els homes també tenen gènere, el segon és masculinitat, poder i violència, i el tercer seria què puc fer jo, no? El paper dels homes dintre
del moviment per l'equitat, feminisme, etc. I la primera pregunta que llancem, que gràcies, Andrea, de nou, per haver-nos facilitat la reflexió, és com afecta la construcció de la masculinitat en la societat patriarcal. Toma la pregunta. Tens ganes de començar? I així en fred? Sí. A veure, la construcció de la masculinitat... Bueno, primer és superimportant pensar que els homes tenim gènere, perquè si no pensem això, arribem a l'error de pensar que l'home és el subjecte zero. No? O sigui, si no tenim gènere vol dir que som allò normal. I si som allò normal, no som un subjecte de revisió i es generen moltes problemàtiques. Per exemple, jo, per cert, aniré citant autores perquè crec que també hem de difondre autores feministes i que treballin tot això. Llavors, hi ha un llibre de la Caroline Criado que mira una mica els efectes de l'androcentrisme en medicina o en la construcció de cotxes o als espais públics i llavors, si mires en perspectiva de gènere moltes coses universals, veus que generen fins i tot problemes de salut en les dones, no? I que, per exemple, crec que eren els efectes d'una angina de pit o d'un infart són diferents, els símptomes, en un home que en una dona. I el protocol que tenien els metges era només el que havien estudiat en el subjecte universal, que és l'home. I llavors, quan arribava una dona... Digues, tu. Això passa molt en temes de salut mental, per exemple, que tot, o sigui, més enllà de com hi ha el capacitisme que comporta tot un diagnòstic a nivell de salut mental, però això ja és un altre melón que no obrirem ara, però que tot es basa en el funcionament dels homes. Entenc que parlem d'homes cis, bueno, homes en general, però sobretot d'homes cis hetero, no? El model d'home normatiu. Clar, és obvi que els homes i les dones a nivell psicològic es construeixen molt diferent, no perquè el cervell quan neixes sigui diferent, que això és una gran mentida, però sí perquè a través d'una educació diferent doncs, les dones desenvolupen unes parts del cervell o unes capacitats, llavors òbviament no es pot diagnosticar de la mateixa manera. Hi ha un estudi molt interessant sobre el tema de l'autisme, per exemple, que diu que s'infradiagnostiquen moltíssim les dones pel fet que s'analitzen això des de l'òptica de l'home, no? És com s'espera que compleixin els mateixos símptomes, entre cometes, o les mateixes característiques que els homes cis hetero, i clar, això, òbviament, amb les persones trans també ens passa moltíssim això, no? Que es busca, o sigui, tot es centra en el model d'home cis hetero, llavors el que queda fora d'això, on queda, no? Al final, també passa una cosa, crec que és que el que no és un home cis hetero, com que això que parlaves, no? Que és el subjecte zero, és la base, és la normalitat, fa que la resta siguem la contra de, o sigui, el complement de o el que no és. No? Nosaltres no se'ns proporciona una identitat en si mateixa, tampoc a les dones, sinó que al final les dones són el que no és home, o els homes trans som el que no som un home de veritat. Llavors, se'ns nega una mica la identitat en si mateixa, no? Sí, totalment. Llavors, això ho parlava perquè, clar, hem de tenir en compte el gènere en tots els subjectes i els efectes del gènere. I afegir, crec que això és el Miquel Missé, que li vaig sentir, que parlava dels conceptes d'expressió de gènere, identitat de gènere, orientació també ho ficava per aquí, ho representava com amb aquestes categories. Crec que m'estic deixant una, però no... Però bueno. Et sona? Quina m'estic deixant? No, orientació, identitat, expressió... No. És igual, ja ens sortirà. No sé. Digues. Bueno, és veritat, i també el tema del biologicisme i de sexe i de les persones intersex i tot això. És veritat, ara m'ha sortit. Bueno, doncs, clar, si tu parteixes d'un model binari, al final t'estàs deixant com moltes coses. Hi ha parlant de recuperant, construcció de masculinitat i els homes també tenim gènere. Hi ha una autora que és l'Elisabeth Badinter que reflexiona una mica sobre la construcció de la masculinitat en diferents moments i persones de la història, no? I parla una mica de com certs rituals s'han adaptat per adaptar-se en una màxima, que és que l'home no és, l'home es fa. I en aquest camí de la masculinitat és on apareix, i per això és tan important mirar-ho amb la lupa del gènere, tot el tema de la masculinitat hegemònica
i la normalització o naturalització de la violència. És a dir, en aquest camí de l'home, el nen es demostra home quan deixa d'estar amb la mare o rebutja allò femení. I és en aquest camí, per exemple, que en un moment comencem a identificar allò homosexual com una cosa femenina. I és quan comencem a reafirmar la nostra masculinitat entre els iguals, rebutjant allò que considerem femení. Vale? Per això és tan important parlar del gènere i de com ho construïm amb els homes. Sí, al final... Digues. Acaba. Que jo crec que això acaba derivant en una forma de violència prou invisibilitzada o que analitzem prou des d'aquesta òptica que jo crec que és la transmisogínia, no? Que acabem com rebutjant tot allò que té a veure amb una masculinitat potser no tan... Clar, al final, si ets un home, has de ser un home, no només un home... O sigui, com construir-se com a home té molts elements, no? I per tant incideixen molts eixos. És l'eix de l'orientació, tots aquests eixos que parlàvem, no? Llavors, acabem renunciant a moltíssimes coses que formen part de tots aquests eixos. Tu no pots vestir-te depèn de quina manera, tu no pots vincular-te depèn de quina forma, o sigui, això acaba tenint unes conseqüències sobre la nostra manera de ser, sobre la nostra manera de funcionar, prou fortes. Jo crec que a vegades som poc conscients de les conseqüències que té aquesta construcció de la masculinitat i fins a quin punt ens porta a una identitat o una manera de ser que ens limita a nosaltres com a persones i que té conseqüències negatives sobre nosaltres i, òbviament, que genera violències cap a la gent del nostre entorn. Clar, és que a més és el problema, no? Que tenim per una banda la violència estructural, que és com el propi funcionament normal ja genera violències estructurals i després el tema simbòlic, que és que es justifica tota aquesta violència amb un discurs patriarcal i androcèntric de l'hòstia, no? Llavors, per això, nosaltres, quan treballem amb homes, una de les coses que fem és intentar treure una mica aquest vel que impedeix veure tot aquest sistema, perquè moltes vegades el que passa és que aquest sistema és invisible. O sigui, ara parlo de privilegis, m'avanço una mica, però els privilegis són invisibles per la gent que els té, a priori. Llavors, això és lo xungo, que normalment tu quan parles amb algú dels seus privilegis no els veu. I hi ha un procés previ d'entendre què és la perspectiva de gènere i com entenem el món. I després, una de les coses que treballem també en aquest camí de l'home són el que anomenem les crisis de la masculinitat. Nosaltres, perquè el títol de la xerrada és Masculinitat i prevenció de violències masclistes, ho dic per ubicar-ho, nosaltres quan treballem masculinitats pel fet de la prevenció mirem molt les crisis de la masculinitat, que això són dues autores que es diuen Aguirre i Weil i que van categoritzar una mica moments on aquest ritual del camí a la masculinitat es veu, no? Llavors, per exemple, tenim el moment de la masturbació dels homes, que és un moment on qui no s'ha masturbat potser es posa en tela de dubte, perquè sempre és un tema entre iguals, sempre és un tema de mira, aquell encara no sé què, o aquell altre encara no li ha sortit pèl a no sé on. No? Llavors, això són una de les crisis. Després, en tema de caràcter, d'aquest control emocional que no has de tenir. O sigui, tens unes emocions permeses i si et surts d'aquestes ja no estàs a la categoria home. Per tant, recordo, la categoria home ens l'hem de guanyar. No és una cosa que tinguem per nosaltres mateixos, sinó que és una cosa que la masculinitat es guanya i és un continu. No és una cosa que aconsegueixis en un moment donat. I després ja tenim tot el tema de la sexualitat, de l'home conqueridor i que objectifica la dona, l'home que rendeix sexualment i sempre té desig a totes hores, o l'home que té conductes de risc, de mira, que pujo aquest arbre, que no, mira, ja veuràs, no sé què. Tot això són moments de la masculinitat on es posa a prova.
i es posa a prova de forma natural i si no som conscients d'això, ens surt de forma natural, no? Intentar satisfer l'altre per no tenir el càstig social dels nostres iguals. Sí, em sembla superimportant parlar d'aquest tema del càstig, no? Perquè al final, o sigui, estem batallant constantment per complir aquestes expectatives o aquests rols, tot això que se suposa que hem de fer com a homes, no? També em semblava curiós perquè quan parlaves com d'aquests passos, clar, jo crec que o sigui, em sembla molt interessant analitzar tot això des d'una òptica una mica interseccional, no? I analitzar en quin punt estem, no? Jo tinc una imatge que és una estrella interseccional, que hi ha com tots els eixos que interseccionen entre ells, no? Perquè, clar, jo com a home, amb certes coses que tu explicaves em veia prou reflectit, però en certes altres no, perquè jo no m'he construït com a home cis, per exemple, i em sembla com curiós analitzar com... Bueno, segur que hi ha com un camí que potser hem seguit tots els homes trans i que és molt similar, però no és igual que aquest, no? Però com es construeixen les diferents masculinitats, i crec que en un moment en què les identitats de gènere, bueno, ens estem començant a carregar una mica aquest binarisme, no? I cada cop hi ha més gent que escapa una mica d'això, doncs aquestes vies de construir masculinitats també es diversifiquen i jo crec que tindrem molta feina a analitzar com es construeixen aquestes masculinitats, potser no tan cis heteronormatives, però que també tenen els seus privilegis i que jo crec que val la pena analitzar d'on ve tot això i com es construeixen. Jo crec que tindrem una feinada aquí de dir, vale, o sigui, ja no només és analitzar com es construeix la masculinitat hegemònica d'un home cis hetero blanc amb tots els privilegis, sinó com es construeixen masculinitats no tan normatives, però amb les que també hem de treballar perquè també tenen privilegis com a tal. Super, super. I m'encanta que ho diguis perquè, clar, jo diguéssim que el discurs sí que és veritat que de vegades puc cometre l'error de no tenir en compte, no? Aquestes masculinitats alternatives i de no revisar això que parles dels privilegis. I també m'agrada perquè precisament hem de parlar també de no una sola categoria d'home o de masculinitat, que això, bueno, tenim a Connell, que ens va posar les masculinitats hegemòniques, les subordinades, les còmplices, les marginades, que ens va deixar fa anys ja una eina superpotent per poder parlar de masculinitats diverses i quin paper jugaven. I el tema interseccional em sembla també superinteressant perquè mira, normalment a mi quan m'encarreguen una formació, per exemple, amb persones que poden ser racialitzades, moltes vegades detectant el masclisme en aquelles persones estem també sent racistes moltes vegades i no ens mirem a nosaltres mateixes quin paper estem jugant dintre de tot això ni estem tenint en compte la categoria això de racialització de la persona, a banda del tema trans, etc. I m'agrada perquè no hem d'arribar a solucions definitives, jo crec, sinó que hem de tenir com eines que ens permetin revisar-nos en moments oportuns. No? Perquè sí que de vegades la interseccionalitat es mira com d'una forma molt estàtica i això també és un error, perquè la realitat no és estàtica, no? I això considero important. Super. Vale. Hi ha un altre tema que amb el tema de la construcció de la masculinitat és un temazo i ho has tret abans, que és el tema de l'educació emocional. Clar, també suposo que depèn de l'home tindrem com experiències diferents, però nosaltres el que ens trobem molt en els tallers és això, són construccions emocionals que es basen des de la separació aquesta artificial de raó barra emoció, que ho posa com en un oposat completament. Doncs aquest pensament dual, això sí, en parla la Yayo Herrero, que és superpensadora ecofeminista, doncs parla una mica dels efectes d'això, no? I de desvaloritzar tot allò femení, que considerem femení, els sabers femenins com de cura, de sensibilitat, etc. I també de que un home ha de ser racional, no? No es pot mostrar sensible.
Llavors, Ni mostrar dubte, ni mostrar res que no sigui com una posició fèrrea i rígida i estàtica, no? sí. 100%. I això, ara estic recordant una escena que afecta també les dones, aquesta construcció d'aquesta masculinitat, perquè hi ha espais que inconscientment considerem d'homes i entenem que les dones s'han de comportar amb aquestes pautes. Estic recordant ara durant el confinament, la consellera de Salut va fer una ponència on parlava una roda de premsa, on parlava de que la seva família estava confinada, doncs, crec que a Igualada, i que, que estaven intentant aplicar tots els protocols, etc. Doncs en aquell moment es va posar una mica com emocional i a plorar. Després entraves a Twitter o a les xarxes socials i se la carregaven a tope, no? I és perquè se li estaven aplicant valors masculins. És en plan, estàs en un lloc de mandat masculí i, per tant, no pots expressar les teves emocions. I jo la vaig veure i vaig pensar, és que no invalida res del que diu que ella estigui expressant aquestes emocions, no? De fet, hauríem d'aprendre a fer-ho. I, aquest és... Però això passa, en absolutament tots els espais. Vull dir, com jo crec que també aquí incideix, com jo almenys ho analitzo així, no? Però incideix una mica a l'eix aquesta aliança que fan el patriarcat i el capitalisme tan xula, no? Que al final és com que el model aquest, no sé, impertorbable i sempre fort, sempre valent d'home, és el model també que el capitalisme espera de l'home, no? És aquell home productiu, aquell home que no hi ha cap dia que necessiti quedar-se a casa perquè està angoixat o perquè li passa qualsevol cosa, no és aquell home que no es posa mai malalt, que no... Jo crec que en aquest punt, a mi em sembla interessant no posar-hi una mica l'eix de classe en el sentit de que jo crec que també és aquesta intersecció del capitalisme, no? Aquest model de persona sempre productiva, sempre llesta per treballar i per fer feina i perquè el sistema li pugui treure un profit, no? Llavors, clar, creem aquest model de persona perfecta o de persona no perfecta, però sí útil per al sistema, jo crec. O sigui, perfecte no, perquè això té unes conseqüències a nivell emocional, de bloquejos emocionals, vull dir, jo que he viscut, sempre ho dic, no he viscut com un procés de transició de pensar que era una dona a ser conscient que era un home i he guanyat molts privilegis de cop i a més els he guanyat amb molta consciència, cosa que m'ha permès, crec, fer una anàlisi interessant, no? Perquè de cop és com que em provien privilegis o prenia consciència d'ells i podia analitzar-los des d'un punt molt conscient. Ostres, aquesta sensació de bloqueig emocional, de dir no puc expressar, jo que plorava cada dia 50 cops pel carrer i no puc expressar-ho. Vull dir que això al final acaba tenint unes conseqüències sobre la nostra salut mental, emocional, física inclús, però, ahí estamos, no? Sostenint aquest model productiu i normatiu de masculinitat. Mira, això que has dit em sembla molt interessant. Et puc preguntar, Zoe, per aquests privilegis que has identificat així amb aquest procés? Al final són molts, no? Jo crec, però el primer és poder, un cop tens passing vol dir que se llegeixi com a home, és poder anar tranquil pel carrer. I ja fa molts dies que no em criden coses pel carrer. Jo crec que, a mi m'agrada molt parlar d'això perquè penso, ostres, a vegades és el que deies, no? Des del privilegi. No som conscients d'aquests privilegis, però un cop has fet una escalada, jo crec que també que se t'escolti més en espais públics, que se't doni més espai, que es doni més credibilitat a la teva veu. Aquesta diferència l'he notat moltíssim, no? De cop si és un tio que parla, això és molt legítim i això em sembla molt bé i això li donem molta validesa, no? Inclús que actituds menys curós, no sé com explicar-ho. Si jo un dia m'enfado, la gent, ostres, respectem-lo i donem-li espai. Ara, si jo fa 3 anys m'enfadava, la histèrica aquesta ja s'està enfadant, no? Vull dir que si poses les coses sobre la taula, és molt més legítima la teva veu, la teva opinió, si se't llegeix com a home o se't considera com a tal, no? Són moltíssims, en realitat. Perquè els homes tenim molts privilegis, és per això, no per res més. Sí, i els homes blancs, cis, hetero ja, ni te cuento. No tinc mans per contar. I al final sí que voldré parlar de tema de propostes que llancem i ja aviso que no tenim fórmules màgiques nosaltres, canviem-ho, però que sí que tenim molt bones intencions i algunes coses que hem provat i que funcionen més que altres. També dintre de la construcció de gènere i la masculinitat volia
parlar de com construïm doncs l'afectivitat i la sexualitat, així molt breument. O sigui, estem passant per molts temes que donaríem per hores, però jo crec que està bé que ens digueu uns comentaris... Sí, fer pinzellades de coses que es poden treballar. Mira, diu algú privilegis invisibles. Correcte. Sí. 100%. 100%. I per això és tan important l'actitud, no? D'estar disposat a parlar-ne i a que t'assenyalin i dir, ostres, parlem d'això i de què has vist que jo no sóc capaç de veure o etc. Bueno, doncs deia, simplement una pinzellada a la sexualitat i l'afectivitat. Primer, punt número 1, les mostres d'afecte entre homes estan supermal vistes, no? Aquesta afectivitat, i això és un problema que crec que hem de resoldre urgentment, perquè no ens permet, o sigui, està dintre de tota aquesta construcció... Bueno, en parlarem després quan parlem de violència, és que la pedagogia de la crueltat que parla Rita Segato, que és un temazo, i també, bueno, doncs la sexualitat, el tema de la pornografia i de l'educació sexual integral, no? Que per sort ara estem sentint molt a parlar, però que també és un altre temazo que contribueix una mica a aquesta cultura de la violació. Em sembla curiós. Just ahir vaig tenir una experiència amb el tema de les mostres d'afecte, perquè m'ha passat que un senyor cis hetero, del qual jo no espero mostres d'afecte, va tenir una mostra d'afecte, em va agafar la mà, em va fer, no sé què va fer. Em va sorprendre a mi mateix, no? I penso, ostres, jo crec que ho tinc prou treballat com per poder tenir mostres d'afecte amb la gent, no? Però inclús des d'aquest punt tinc tan normalitzat que certes masculinitats no es poden permetre això, que m'estranya que passi, no? És com, no ho acabem d'entendre. Jo crec que al final, com tot va lligat una mica amb el tema de les conductes feminitzades, no? Tot el que té a veure amb cuidar, amb donar carinyo, amb mostrar-se vulnerable, amb dir m'obro i demostro que et tinc apreci, que tothom pugui veure que et tinc apreci i vull demostrar-t'ho de forma física. Tot això, que està vinculat a la feminitat, doncs, òbviament, és lo prohibido pels homes, no? L'heteronormativitat, també crec que és important parlar-ne, no? Del plan, obligatòriament que siguis hetero, no? I, de fet, és una cosa que amb les dones també passa, però que crec que se'ls hi permet una mica més pel fet que se les sexualitza. O sigui, dues dones que tenen un vincle sexoromàntic, sexoafectiu, el que sigui, els hi permetem perquè al final les utilitzem com a una eina per... Jo em poso perro perquè m'agrada, no sé quanto. En canvi, clar, amb els homes, i sembla que també estàs atentant contra una cosa més grossa, no? Atentar contra la feminitat és una cosa que tenim tan desvalorada des del privilegi i des de la construcció patriarcal que, bueno, no n'hi ha d'això. Ara, desmuntar la institució de l'home, deixant que tingui un vincle que no sigui d'amistat amb un altre home, això ja és, bueno, impossible. Mira, diu algú per aquí al xat, l'anàlisi de les conductes de la pornografia donaria per tot una tesi doctoral, correcte. 100%. Totalment d'acord. Sí. Bueno, de fet, un estudi que vaig veure fa poc, si voleu, passem ja al següent bloc, que és violències, de com es relaciona poder, estructura i violència masclista. Bueno, doncs un dels articles sobre pornografia i usos que se'n fa donava l'edat d'entrada a la pornografia als 8 anys. O sigui, amb l'accés a les pantalles prematur, és un dels riscos que estem tenint, no? I que en aquell moment potser no hi ha hagut una educació sexual adient per entendre tot allò que estàs veient. I això que has dit de la lesbofòbia, clar, tu, si et fiques als rànquings de termes més buscats a les pàgines pornogràfiques, un dels primers sempre és lesbianes. Però no és perquè hi hagi una acceptació brutal, sinó, com tu bé has dit, hi ha una objectificació com a bé de consum sexual i això invisibilitza totalment doncs aquestes relacions i aquestes possibilitats, no? I esdevenen un objecte de consum dels homes cis-hetero. Jo també veig com una cosa important perquè, clar, tu has dit que l'edat d'accés a la pornografia està als 8 anys, però després te'n vas a mirar a quina edat es fan les xerrades sobre educació sexual i es fan, no sé ara ben bé, jo les que he fet a partir de quart d'ESO i les que vaig rebre jo també a partir de quart d'ESO, no? Llavors,
proposes a les escoles de començar a treballar educació sexual de forma integrada des de que la canalla comença a estar escolaritzada i et fica les mans al cap i et diuen que com els hi vols parlar a la canalla d'aquestes coses. Llavors, em sembla supercontradictori i crec que caiem una miqueta en el tema del tabú del sexe, no? No podem parlar de sexe, no només de sexe, sinó de sexualitat en general, a persones, jo què sé, de sisè de primària, perquè considerem que és un tema que no hauríem de tocar, però després, per altra banda, estan accedint a un tipus d'educació sexual, o sigui, al final està sent l'única educació sexual que tenen des de molt petites i és una educació sexual super cis heteronormativa, patriarcal, vull dir que potser ens hauríem de començar a plantejar que hem de començar a treballar l'educació sexual de forma integrada des de o sigui, nosaltres comencem a desenvolupar la nostra sexualitat des que som molt petites. La canalla experimenta amb el seu cos des que és molt petita. Llavors, potser ens hem de començar a qüestionar si no hem de començar a treballar aquesta construcció de la nostra sexualitat des de molt abans, perquè si no, quan arribem a quart d'ESO, arribem tard moltes vegades. Total. I aquí sí que vull citar a les companyes del CEJAS, que em consta que estan ficades per aquí i treballant per temes d'educació sexual integral doncs a tota l'etapa escolar. Que potser dintre de l'imaginari, quan et penses una xerrada de sexualitat, la gent es pensa que els hi posaràs una pel·lícula per adults a classe i no és això, o sigui, no és aquest el tema. És començar a fer entendre que allò que veuen a través d'una pantalla moltes vegades no és real. Ja està, és un missatge clar i que no ho han d'aplicar a la vida real. Jo és una mica el missatge que intento sempre transmetre quan treballo, doncs, com tu bé has dit, amb adolescents. Que és un temazo. Llavors, més cosetes. A veure... hi ha un terme que m'agrada molt que s'utilitza com per parlar de masculinitat hegemònica, que és una mica el que pertoca en aquest bloc, que és el terme BBVA, que és burgès, blanc, home, adult i heterosexual. No l'havia sentit mai. M'encanta. Sí. Aquest me'l va dir... Faltaria posar-hi cis, però sí. Està genial. Sí. Bueno, li podem posar per aquí BBVA cis. I bueno, clar, moltes vegades quan parlem de masculinitat hegemònica identifiquem com un subjecte com el Torrente de les pel·lis, no? I és que ningú s'identifica amb un Torrente. És molt difícil trobar algú així. Llavors, també hi ha una feina que és fer entendre que tots podem arribar a representar o ocupar el paper de la masculinitat hegemònica en funció de l'espai on estiguem i aquí, de nou, traiem a coalició la perspectiva interseccional, que ens diu que res és estàtic, que no hem de fer microidentitats, sinó que l'hem d'aplicar en moments concrets, no? Llavors, doncs és això, no és el mateix que jo, la masculinitat que puc jugar en un context, si jo soc de classe treballadora del meu barri, que potser tinc alguns codis o algunes coses que em fan actuar d'una manera, que em canviïn de lloc i em posin de sobte en un espai superpijo i que jo em senti desubicat i que potser em senti més vulnerable, etc. Allà la meva masculinitat no serà tan hegemònica, segurament, no? O generarà aquestes relacions de poder. Jo crec que jo he treballat a vegades com una mena de piràmide de les masculinitats, no? On tindríem a la punta la masculinitat hegemònica i a la resta, doncs, com masculinitats no tan hegemòniques, no? Potser a dalt hi hauria això, doncs, l'home blanc, cis, hetero, burgès, etcètera, neurotípic, podríem dir moltes coses, i a baix potser masculinitats no tan hegemòniques. Però sí que hem de ser conscients que tot i que no estiguem a la piràmide de la... No, a vegades diem, ostres, jo no tinc privilegis perquè, clar, jo no sóc aquest model que tu deies, no? Bueno, potser no estàs aquí, però estàs aquí, no? Sigues conscient que per sota teu hi ha moltes altres masculinitats i ja no només masculinitats, sinó feminitats o altres persones sobre les que els teus privilegis generen violències, no? Violències de molts tipus. I que, a més, una de les coses que hem de treballar no és tant la masculinitat hegemònica com la còmplice, que és
tots aquells que estem sostenint aquesta piràmide de poder, que al final és com quan parles de bullying. Es pot treballar doncs, amb la persona que agredeix o la que rep l'agressió, però els espectadors aquí estan tenint un paper superimportant. Llavors hem d'aplicar una mica els aprenentatges d'aquesta esfera també en tema de masculinitats. I també citar els superaprenentatges que estem aprofitant de les feministes racialitzades amb el tema d'interseccionalitat també, no? Que ens permet doncs això, no només veure un patriarcat, sinó que moltes vegades quan intervenim doncs veiem aquest patriarcat blanc i aquest patriarcat racialitzat i que no podem parlar de subjectes universals. I una de les coses que parlem nosaltres als tallers també, que ens serveix molt per materialitzar tot això, és el tema dels micromasclismes. No sé si tu tens alguna experiència amb això o què. Bueno, al final, jo crec que, ostres, quan tinc la sensació que és com les violències més quotidianes que generem i alhora les més invisibles perquè són les que tenim més normalitzades, no? Jo a vegades que he participat o fent o participant com a home en un taller de treball o de construcció de masculinitats, són potser de les violències que més costa de visibilitzar, perquè potser, si tu ets una masculinitat d'aquestes que parlàvem, que no estàs a dalt de tot, però estàs en un punt mig d'aquesta piràmide, potser és la forma de violència que més exerceixes, no? Perquè segurament doncs, no hagis fet mai una agressió sexual o potser no hagis fet mai una agressió d'aquelles de les que parlem en paraules majors, no? Que serien unes formes de masclisme més evidents o més violentes. Bueno, no sé, totes ho són, no? En realitat. Però sí que són les nostres violències més quotidianes i a vegades hi ha com aquesta que sembla que ens costa, no? D'identificar-les i de reconèixer-les, no? Perquè al final jo crec que un dels grans problemes que tenim els homes és que no som capaços o no tenim la voluntat de reconèixer que tenim privilegis i que els hem de treballar, no? Perquè això vol dir reconèixer una debilitat, reconèixer un error i, com hem dit abans, això no forma part del que està permès per un home, no? Reconèixer que fa alguna cosa malament. Llavors, al final, aquests micromasclismes jo crec que estan en la nostra quotidianitat, els tenim tan normalitzats que, bueno, jo quan he treballat coses d'aquestes ha sigut el que més ens ha costat de treballar, no? Perquè al final és com, ostres, però si és normal que la meva dona sigui qui frega sempre i neteja. Home, vols dir que és normal, carinyo, que treballa 8 hores igual que tu i si no les treballés, no sé si tampoc seria la manera de funcionar, no? O és normal que jo li digui no sé què a una noia. Ostres, ho tens normalitzat, però que ho tinguis normalitzat no vol dir que sí el que hauria de ser. Jo, per treballar aquest concepte de població masculina, el que més m'ha servit és... hi ha una autora que es diu Friedlander que parla de dany acumulat i és això, el concepte de dany acumulat. L'autora ho explica, un micromasclisme és com si hi ha una persona asseguda i passa algú pel carrer i la trepitja aquesta persona. En principi el dany, en aquell moment, aquella primera persona, és poquet, no? Dir, ai, perdona, t'he trepitjat, i l'altre, sí, tranquil·la. Però si ens imaginem que continuen passant persones i que continuen trepitjant aquell mateix peu i amb aquesta mateixa quantitat de dany, a la 20a persona que trepitja, clar, la reacció de la persona que han trepitjat ja no és ai, no passa res, és hòstia, ja està bé, no?, de trepitjar, què passa aquí? Doncs amb els micromasclismes passa una mica això, que les persones que els pateixen, ja siguin microracismes, micromasclismes o micro, etc. Tenen aquesta motxilla que van carregant amb totes aquestes violències i, clar, quan donen una resposta proporcionada, perquè és proporcionada, quan l'estan donant, perquè porten tot això al darrere. Clar, la persona que ha fet l'acció no està veient tota aquesta motxilla i diu, uf, que histèrica, o que exagerada, o ara ja no es pot ni dir no sé què. No? Llavors, aquest és un concepte que a mi m'ha servit molt per parlar de micromasclismes i després apel·lar a això, a la responsabilitat com a individus que tenim i com a grup de revisar tot això. A veure, perdó, aquí em demanen el nom de l'autora que has fet referència. Friedlander, espera que l'escriuré. I que no passem de bloc a Zoe sense parlar dels costos de la masculinitat.
que també és un temazo i és una part del discurs que m'he fixat del qual s'estan apropiant els neomasclistes o els discursos neomasclisme. És a dir, et qüestionen el discurs feminista perquè et diuen ja, però és que l'home és el qui més mor o és qui més es suïcida o no eren privilegiats. Clar, jo crec que el problema és l'anàlisi que es fa. O sigui, és obvi que hi ha unes conseqüències sobre les vides dels homes derivades d'aquesta construcció de la masculinitat, però no es pot analitzar l'home com a víctima d'aquesta violència patriarcal, sinó com a... O sigui, aquestes violències que podem patir o aquestes conseqüències són conseqüència del privilegi que tenim. O sigui, conseqüència és el cost de sostenir o de mantenir-nos en aquesta escala de privilegi. Llavors, clar, jo crec que és superimportant fer una anàlisi correcta d'on prové aquestes conseqüències perquè, clar, aquests senyors deuen dir ostres, som víctimes nosaltres de tot això i es col·loquen en la posició jeràrquica de sota. I des d'aquí és molt fàcil deixar anar per la boca tota la basura que deixen anar. Però, clar, és obvi que òbviament que té un cost el manteniment d'aquesta masculinitat, però sento dir que no és comparable amb la violència que pateixen les dones i sento dir que és una conseqüència de mantenir el nostre privilegi i que això es resol tan fàcilment, a veure, ho dic així molt a lleugera, no? Però hem de construir aquest privilegi i desescalar, o sigui, rebaixar escales dintre d'aquesta escala de privilegis i treballar-ho. Òbviament, com menys privilegis tens, més conseqüències pateixes també d'això, no? No ser hetero, no ser cis té conseqüències, però ens haurem de carregar el patriarcat, és la solució. Correcte. I per això ho dic, perquè les persones que ens esteu escoltant que sapigueu que és una cosa que acostumen a blandir o a fer com promoció i que és això que ha dit el Zoe exactament, que aquest cost prové d'exercir el teu privilegi. Que si jo no tinc aquest mandat de ser un tio que ha de demostrar que corre molt a la carretera, doncs, òbviament, tindré menys accidents. Per tant, és conseqüència dels mandats i que els hem de desmuntar, aquells que beneficia a tothom, per així dir-ho, no? És una pèrdua de privilegis, però alhora és un guany en tema comunitari, en tema col·laboratiu, sensibilitat, etc. A nivell social, correcte. M'estic fixant que són i 50. Jo crec que podem allargar una miqueta per l'últim bloc. Sí, i tant. No crec que passi res, no? Bueno, l'Andrea que ens digui alguna cosa, Sí, que no volem ocupar molt l'espai, Andrea. Ja, ens queden els 10 minuts. Llavors, mira, si et sembla, faig un bombardeo d'estratègies que podem seguir els homes per implicar-nos en tema d'equitat i després comentem. Mireu, des d'institucions tenim guies de treball amb masculinitats, que tenim el recurs pedagògic del Canviem-ho que tenim A Fuego Lento de la Fundació CEPAIM i també es va editar una guia molt xula des de Masculinidades y Cambio Social, que és un institut llatinoamericà que mira, l'Andrea ens està dient en 10 minuts l'Instagram us expulsarà. Vale, doncs serem molt breus. Intentarem que no ens expulsi. Tema de formacions. Tenim el tema de Gizonduz, que és una entitat del País Basc que treballa temes de masculinitat, Hombres por la Igualdad en Jerez i el nostre projecte. I això una mica en aquest nivell. I després, estratègies que podem seguir ja a nivell individual. Anàlisi dels usos del temps, què estem fent durant el nostre dia a dia i quant de temps dediquem a la corresponsabilitat. I ja tindríem un altre tema amb el tema del temps heteronormatiu, que no entraré però que us recomano el Joaquín Azpiazu, Masculinidades i Feminismo, que ell en parla. El tema de la implicació, estar presents en els espais on estem participant, perquè si seguim automatismes, seguim la tendència automàtica que portem una mica educada. Formar-nos, i no només formar-nos, sinó parlar del tema amb tots els companys que puguem. Cuidar-se, també, física, cognitiva, emocional, social i tenir diversitat d'amistats i també cuidar el nostre entorn i encarregar-se que aquesta diversitat la tingui tothom del nostre entorn, sempre que sigui possible, no? I preocupar-nos perquè les persones que ens envolten, que
també és molt típic de l'amistat masculina de què tal? Bien. No? I que costa, i després descarreguem potser tot el nostre malestar amb les nostres parelles o amb una persona que sempre s'ho menja tot, no? O amb amigues que siguin dones, perquè això és el que passa sempre en totes partes. Correcte. I llavors pues, obrir una mica aquest ventall també des de la masculinitat. I, bueno, tinc més coses, però ja seria per un altre taller, així que... Sí, podríem parlar 4 hores, no? Deixo aquestes estratègies. Jo crec que, o sigui, com un espai que defenso moltíssim són els espais de deconstrucció autogestionats, en el sentit de buscar espais amb persones de confiança i convertir-los en espais polititzats. És a dir, mira, doncs la meva colla de col·legues que som 10 senyors cis hetero, que tenim molts privilegis i en som conscients com perquè sí, no perquè vulguem, sinó perquè ens han caigut a sobre, doncs decidim trobar-nos un cop per setmana, ens anem a un espai tranquil, contractem o busquem algú que ens vulgui gestionar una mica l'espai, perquè no estic gaire a favor dels espais de deconstrucció de masculinitats on només hi ha homes cis hetero i no hi ha ningú que gestioni, perquè es pot convertir en una pilota de retroalimentació de masculinitat i això no és el que volem, no? I buscar algú que ens gestioni una mica tot plegat i com que ja és un espai de seguretat i de confiança, és espai amb qui normalment compartim espais, doncs intentem treballar tot això des de la quotidianitat i com que compartim espais també podem identificar les coses que passen en el nostre dia a dia, no? Un recurs molt interessant que he fet servir en alguns espais, quan es fan assemblees, per exemple, no? Allò, el col·lectiu LGTBI de no sé on, l'assemblea de no sé què, és comptar, per exemple, els cops que participen homes i dones i ser molt conscients d'això, no? Al final de l'assemblea, quants homes han participat, quantes dones, per adonar-nos que els homes sovint ocupen molt d'espai quan parlem. Inclús en alguns espais hem comptat el temps. I com que tothom prengui consciència de quants cops ha participat, bueno, no sé, com són alguns recursos que em semblen interessants. Sí, m'ho estava deixant, gràcies per dir-ho, perquè amb les presses el tema de no criticar, és que no em deixen entrar en aquest espai no mixta perquè no sé què, no sé quant. Tio, doncs, si et preocupa que no et deixin entrar en un espai feminista, pots intentar que l'espai que ja ocupes integri tot aquest discurs, no? Que seria guai. O doncs, això que dius als grups d'homes, que sí que és cert que estan rebent molta crítica últimament, no? El tema de la deconstrucció, que no n'hem parlat, però és un temazo. I us recomano l'article del Lionel Delgado, si teniu curiositat sobre què és la deconstrucció masculina. Però, bueno, vull dir que si formeu part d'un grup d'aquests i veieu que és un espai molt de lamer-se les herides, que es diu últimament, tampoc agafeu l'alternativa que és no fer res. O ens proposo, com a col·lectiu d'homes, que si hi ha un espai que almenys està treballant aquest tema, bueno, intentem reformular-lo, però l'alternativa no és deixar, no, jo ja no participo perquè allà és per a lamer-se les herides. Bueno, repensem l'espai, clar. Correcte. És molt fàcil, des del privilegi, desentendre's de la responsabilitat. Jo crec que hem d'assumir la nostra responsabilitat a l'hora de treballar les nostres masculinitats. Perquè passa moltes vegades que és com, bueno, aquest espai no m'acaba d'agradar, me voy, però vol dir que m'enduc els meus privilegis i que els porto allà on vaig i que això té conseqüències, sobre la meva vida, òbviament, però ja no sobre la meva vida, sinó sobre la vida de les altres. Jo crec que és responsabilitat. Jo crec que aquesta és una paraula molt important, la de responsabilitzar-nos dels nostres privilegis. Sí, i assumir, i soc el primer que aixeca la mà, de que la cagarem i de que en algun moment exercirem aquesta violència, igual que com a home o com a blanc, etc. I que desfem-nos de la culpa cristiana, que també dona per una altra xerrada, i arremanguem-nos i diem, què hem de fer? Manos a l'obra, 100%. Jo crec que també com aprendre a ser conscients d'aquests privilegis, a assumir amb responsabilitat, amb carinyo i amb amor les crítiques que ens arribin, no? O sigui, cada dia ens podrien assenyalar coses perquè segur que estem sent opressives en molts espais i moments de la nostra vida. No ho hem triat nosaltres, tenir aquests privilegis, no? Tampoc, com a vegades, dir, no sortiré mai més de casa perquè, clar, estaré oprimint a la gent, no? Òbviament que no. Pots fer la teva vida, però, com intentant assumir la responsabilitat de tot això, no? No passa res, no ho hem triat, però, nos ha tocat, doncs anem a treballar-ho. Bueno, jo crec que és un bon final, no, Zoe, de missatge. Sí, ja ho tindríem. Bueno, doncs jo m'he sentit molt còmode. Moltes gràcies, Jo també, a tu, Cookie.
Que guai. Gràcies a l'Andrea també, quin currazo, bueno, i a Sí. l'Observatori per tot plegat. Sou unes cookies. Sí, i res, jo convidar-vos als que esteu sentint això, que si teniu preguntes o voleu saber més d'alguna referència que us heu perdut, doncs escriveu al Canviem-ho, canviem-u@bcn.cat i encantats d'atendre-us. Super. Bueno, Pues res, res, una abraçada a tothom. cuida't molt. Cuideu-vos totes. Igual, gràcies. Adéu, boniques. Ciao. Adéu.